Hola, em dic Laura, tinc 16 anys, soc de Reus i formo part de l'Esplai Fem-nos Amics de Reus. Ser monitora és que prepares activitats pels nens i aquestes activitats han de tenir un rerefons. Aporta valors de tot tipus, des del respecte, l'empatia, el treball en equip. Per mi l'esplai ho és pràcticament tot, ja que m'ha donat molts valors i he après moltes coses i també he conegut molta gent que són gent molt important per mi. Amb la gent d'esplai tens una connexió que no tens amb ningú més. El que recomanaria a joves que vulguin endinsar-se en aquest món és que no tinguin en compte els prejudicis que a vegades es tenen de l'esplai i que s'hi apuntin i que ho provin i que segur que els agradarà molt i s'ho passaran molt bé.